Benvinguts a Parlem de Ciència, benvinguts a un nou vídeo del canal. Avui, com veieu, estic molt ben acompanyat per l'Ester de @cordamestra a Instagram, seguiu-la, perquè fa coses molt xules per a l'escola i els nens, fa activitats molt divertides. I avui tenim dos ajudants, en Vicent i en Miquel, que ens ajudaran en aquest vídeo perquè farem 3 experiments relacionats amb els líquids que podeu fer a casa amb els vostres fills o els vostres pares, els vostres nets, els vostres tiets o els vostres avis. Per tant, som-hi amb el vídeo! Hey! Ara farem el primer experiment. Què necessitem per aquest experiment? Gots d'aigua, nosaltres n'hem agafat 5, però es pot fer amb menys o amb més gots. Al màxim 2. Mínim. Mínim 2. Clar. Després necessitem aigua, Aigua. colorant alimentari i paper de cuina. És un experiment adreçat a nens petits. Nosaltres l'ubiquem més o menys a educació infantil i el que pretenem és ensenyar una mica les barreges entre colors i també veurem com el paper de cuina pot ser un material que ens serveix per traspassar líquids. Primer de tot, començarem posant aigua en els gots imparells, per tant, en aquest, en el del mig i a l'últim. En els gots on hi tenim l'aigua posada i tirarem colorant. 2 gotes de colorant blau en el got del mig. 1, 2, ja està. I podem barrejar amb el dit. Vale. Vale. Vicent. En el got de més a la dreta, 4 gotes de De què? colorant vermell. 1, 2, 3 i 4. Vale. I amb el dit podem remenar. Finalment, en el got de més cap a l'esquerra i llançarem 4 gotes de colorant groc. 1, 2, 3, 4. Molt bé. Ara, l'últim pas que necessitem perquè sigui un experiment on veiem barreges és agafar un tall de paper, fer-ne un xurro. Vale, Miquel, ara has de posar una punta en el líquid groc i una punta en aquest vas que no hi ha res. Enfonsat, ben al fondo. Fem un Ha de xurro. circular l'aigua. Sí? Com podem no veure, podem tocar. l'aigua va pujant per als papers i d'aquí una estona podrem veure què passa. Aquesta està pujant molt. I el groc. una mica. Bé, doncs ja hem acabat l'experiment. El que hem fet és, hem anat a dinar mentre s'estava fent l'experiment i el que podeu veure és que l'aigua amb colorant ha anat passant dels gots en els del costat. Podeu veure com vermell i blau han fet el lila i blau i groc ha fet el verd. Això és degut perquè el paper aquest de cuina té una capacitat d'absorbir el líquid molt gran, per això queda d'aquesta manera tan molla. I el que fa el líquid és que per les fibres d'aquest paper va passant i és capaç de passar d'un color a l'altre. Altres coses que podríem fer això, recordem que aquest experiment és per nens més petits, pot ser un bon experiment per aprendre els colors. Un altre experiment, per exemple, podria ser ja agafar simplement els colors i barrejar-los d'un pot a un altre per veure el color que queda. Per exemple, aquí ens faltaria una barreja del groc i el vermell. Ei, ara farem el segon experiment, on aprendrem les densitats d'alguns líquids. Per aquest experiment necessitem colorant alimentari, alcohol,
una ampolla transparent d'aigua, mel, oli i aigua. I agua. Vale, per fer aquest experiment, primerament agafarem la mel i en posarem una mica dins l'ampolla de plàstic. Vale. Després de la mel, posarem una mica d'aigua al got i la tenyirem amb colorant vermell. I com veieu, la mel queda baix i l'aigua amb colorant vermell queda dalt. Seguidament el que tirarem dins l'ampolla és l'oli. I l'oli queda dalt de l'aigua amb colorant. Per últim, el que hem de posar-hi és alcohol l'alcohol. amb colorant. I fiquem colorant. I ho llancem molt a poc dins de l'ampolla. Ara. Com veieu, la mel queda baix, l'aigua amb colorant queda a dalt de la mel i l'oli queda dalt de l'aigua amb colorant i l'alcohol amb colorant queda a dalt de l'oli. Bé, això passa perquè els líquids tenen densitats diferents. La densitat és la relació que té el pes d'una cosa amb el seu volum. Un exemple molt fàcil és que 1 quilo de palla i 1 quilo de acer pesen el mateix, però el volum del quilo de palla i el volum del quilo d'acer no són iguals. 1 quilo d'acer podés una boleta així, en canvi 1 quilo de palla podés un paller. D'aquesta manera, l'acer és més dens que la palla. Tal com hem vist en aquest experiment, la mel és el líquid més dens, el següent menys dens vindria a ser l'aigua, menys dens que l'aigua tenim l'oli i finalment el menys dens de tot és l'alcohol. Aquí aquest experiment es pot jugar amb altres... Es pot jugar amb altres líquids, per exemple, podríem afegir-hi sabó o vinagre, que tenen densitats diferents a aquests líquids i tenim encara una torre de líquids molt més xula amb 7 o 8 fases diferents. En aquest tercer experiment aprendrem què és un líquid no newtonià i per això farem un experiment que necessitarem aigua, necessitarem farina de blat de moro i un bol, molt senzill. El primer que hem de fer és emplenar mig got de farina de blat de moro. I la tirem a dintre el bol. Vale. I posarem un segon mig got. Ja està. I el tirem a dintre el bol. Tot. Mira que encara n'hi ha aquí. Treta com abans. Ara el que farem és posar un quart de got d'aigua a dintre el bol. Poca aigua a dintre el bol. I hem de barrejar una mica amb les mans. Aquest és un líquid no newtonià. Què vol dir? Que quan hi apliquem una pressió, el líquid canvia les seves propietats. Quan hi fem un cop de puny, es queda dur i després el nostre puny s'enfonsa. Si apliquem una pressió al revés, Inclús podeu jugar així, mira. Si teniu una bola...
podeu fer una bola amb les vostres mans, veus? El material, la maicena, es manté sòlida. Vale, ara pots fer una bola i es va desfent, I pots tornar a fer la bola i es torna a desfer. Se desfà de seguida. Sí. Mireu, em deixo ensenyar-vos una cosa. Si n'agafeu una mica, i feu una bola, com està fent en Miquel, i li aneu fent pressió molt ràpida, mira. Hop, hop. Ostres, hem tingut un percance. M'encanta aquest experiment! Bueno, portem ja una bona estona fent aquest experiment i no volen canviar d'experiment. Sembla que els ha agradat massa. Nosaltres volíem deixar el vídeo per tancat, però bueno, us deixo aquí amb imatges d'ells anar jugant i anar fent perquè, escolta, no hi ha qui els tregui d'aquí ara. Fas una bola i després... Em deixeu? Sí, després, quan et deixes anar... fa líquid. Que dur! Veus? Fas una bola Que molt bo! ràpida i quan deixo d'anar, és líquida. Aquestes estovalles quedaran fines Guais. filipines, I ara aixeca molt ràpid. Que guai! Ho fas molt ràpid i... Molt ràpid. I s'està cercant i Guai, quan que ho fas així després... És més guai que un slime, això. Jo també vull! Ja ho he veritat! Ai, quasi estic fent una bola! Quasi! Que Sí, guai, així, sí! Sí, Wow, és com... S'ha fet líquid. És màgic, Sí. Una variant que podeu fer, que és molt xula, és si teniu un auricular d'aquests portàtils per ficar a l'ordinador, podeu ficar una mica de maicena a sobre i pujar els baixos a tope, molt, i veureu com a cada cop de tambor, a cada cop de bombo, la maicena va fent petits salts. Nosaltres no ho podem fer perquè no tenim aquests altaveus, però si vosaltres teniu aquests altaveus us recomano que ho proveu perquè realment també és molt divertit. És un experiment que els agrada molt als nens, mireu com estan aquí distrets, tots tres. Els nens i els adults, Els nens i els adults. És un fenomen molt estrany. Com us he comentat, podeu fer l'experiment aquest amb els altaveus, però si voleu encara fer més experiments, coses més guais, podeu ficar-hi colorant i podeu tenir maicenes de colors molt diversos, que també queda la mar de xulo. Un dels problemes d'aquest vídeo és que quan acabes, diguem que queda fet una bessura tot, i més si teniu... si els agrada tant l'experiment com ens ha passat a nosaltres, bueno, us recomanem ficar unes estovalles de paper o així. Aquí tenim un dels culpables, l'altre culpable. Doncs això queda una mica marrano, us recomanem fer algun canvi. Bueno, doncs fins aquí el vídeo d'avui, espero que us hagi agradat. Moltes gràcies, Miquel i Vicent, per haver volgut venir a fer experiments. Recordeu que si us ha agradat el vídeo, doneu-li a like en el vídeo, us podeu subscriure, podeu seguir a l'Ester, @cordamestre a Instagram, a mi @parlem de ciència, a Twitter i Instagram, i ens veiem a la següent. Adeu! Adéu. Sábado por la mañana, caliente sol de verano y cielo sin nubes, ni una nube. Corriendo calle abajo, saludando a mi el príncipe.